Tot i que la muntanya de Montjuïc té una aparença tranquil·la, les seves pedres ens expliquen una història trepidant. Els seus orígens es remunten al Miocè ara fa 15 milions d'anys, quan Montjuïc era un delta i no una muntanya. Montjuïc es va formar a partir dels materials arrossegats de Collserola com un delta. Tots aquests materials provenien de Collserola. Milions d'anys més tard, tots aquests materials van patir un moviment tectònic que provenia de la base i va formar l'anticlinal o muntanya de Montjuïc. Temps després, una falla tectònica va fer que s'escapçés la meitat de la muntanya i caigués al fons del mar, formant el penya-segat del costat marítim. Les capes ens expliquen les diferents etapes del delta. Imaginem-nos que això, si era un delta, a la part inferior tindríem sorres de platja, a la part intermitja, aquesta que és més groga, veiem com unes argiles i uns llims més tous. Això pertany a moments de deposició molt tranquil·la, on la mar estava molt tranquil·la i amb materials que venien també a nivell fluvial. Més amunt tornem a tenir un pack de gresos silícics, també, que vindrien a ser sorres de platja. Destaquen les capes de gresos silicis de Montjuïc, perquè han servit per construir molts edificis de Barcelona des de temps romans. Però per trobar fòssils ens hem de centrar en la capa de dalt de tot, on hi ha els sediments formats per còdols de pissarra, quars i granit que venen de Collserola. Aquí fins i tot s'hi han arribat a trobar trossos de dent del tauró prehistòric Megalodon. Fòssils com aquests es trobaven de manera més abundant a la part superior d'aquesta paret. En aquest cas són uns gasteròpodes, uns cargols de mar que es diuen protomarrotífera, que actualment estan extingits. I aquí tenim un bivalve o petxina que es diu clamis. Milions d'anys després que existissin aquests animals, la placa tectònica africana i l'europea van xocar i van tancar l'estret de Gibraltar, tallant el pas de les aigües de l'Atlàntic. Això va fer que s'assequés el mar Mediterrani i s'hi creessin grans dipòsits de sal durant la crisi messiniana. A principis del Pliocè, però, les coses van tornar a canviar radicalment. Per nous moviments tectònics, un altre cop l'estret de Gibraltar es va obrir, donant pas a les aigües de l'Atlàntic amb molta violència i es va emplenar el Mediterrani amb un plaç de temps molt curt. Això va provocar que Montjuïc, que ja era una zona elevada, quedés aïllat i envoltat pel mar. I de la mateixa manera va passar al Mont Tàber, que és on està assentada la ciutat de Barcelona. El mar va envoltar Montjuïc i va arribar fins al Congost de Martorell durant diversos milions d'anys, fins que a poc el clima es va anar refredant i el mar va recular fins on és ara, deixant a la vista sediments minerals i fòssils que ens recorden que l'ésser humà és un breu instant en el temps i en la història del planeta.